La manifestació d'aquest cap de setmana a Barcelona no és a favor de res, és una vegada més en contra dels catalans. És una manifestació anticatalanista, queda clar qui la convoca i qui ha confirmat ja la seva assistència i per tant a partir d'aquí no podem fer res més que dir que no, no ens sorprèn per la part convocant i que evidentment eh, són aquella gent que no aporten, que no sumen, que no volen construir i que simplement el que tenen és catalanofòbia i critiquen tot allò que surt de Catalunya.